Conta les 7 cabretes. Quin rotllo, no hi ha l'avi. Volem que t'expliqui una història. Avi! Hola, amics meus. Que voleu que us expliqui una història avui? Sí! N'heu sentit mai parlar una història que es diu Les 7 cabretes i el llop? No! Tu? No. Tu? Doncs mira, ara vaig a buscar el llibre i us ho explicaré, d'acord? Vale, que guai! Hi havia una vegada una mare cabreta que tenia 7 filles cabretes i sempre la mare, abans que s'anés a pasturar, els deia: Anem en compte, aquí hi ha un llop que és molt llest i si no vigileu s'us menjarà. La mare tancarà la porta en pa i clau i quan arribi us cantarà. Obriu, cabretes, que vinc de pasturar les mamadetes plenes per donar-vos de dona, si sabreu que sóc jo. Però un dia el llop va sentir el que els deia la mare i va pensar fer-se passar per ella per menjar-se les cabretes. Quan se va dirigir a la casa dels cabretes i va picar a la porta, va començar a cantar la cançó. I de seguida les cabretes van començar a cridar: Ja ve la mare, ja ve la mare! Però com sempre la més petita va protestar: Espereu-vos, no correu tant, ensenya'ls la poteta per sota la porta. I el llop els hi va ensenyar, però el més petit es va donar: Tu no ets la nostra mare, tu ets el llop. I el llop tot enfadat se va anar a morir en ferides. El llop va tornar a la casa de les cabretes tot cantant: Obriu, cabretes, que vinc de pasturar amb les mamalietes plenes per donar-vos de mamar. I en sentir la cançó, les cabretes digueren: Ja ve la mare, però que ens ensenyi la poteta per sota la porta. I el llop així ho va fer, i com que aquest cop la tenia emblanquinada, les cabretes van començar a cridar: Sí que és la mare, sí que és la mare! Però com sempre, la més petita va protestar: Espereu-vos, a veure si ens diu alguna cosa. I com que el llop té la veu tan ronca, la més petita la va descobrir. Tu ets la nostra mare, que ets el llop! Que la nostra mare té la veu molt fina. I el llop tot enfadat se va anar a una posada a comprar molts ous i se'ls va menjar. I va tornar tot cantant com els cabretes: Obriu, cabretes, que vinc de pasturar amb les mamalietes plenes per donar-vos de mamar. I en sentir la cançó, les cabretes digueren: Ja ve la mare, però que ens ensenyi la poteta per sota la porta i que ens digui alguna cosa. I el llop així ho va fer. Va ensenyar la poteta per sota la porta i com que encara la deia emblanquinada, i va parlar amb la veu tan fina, de tants ous que havia menjat, que les cabretes s'ho van empassar tot. I el llop, les cabretes, obrint a poc la porta... Va entrar el llop d'una revolada i es va menjar totes les cabretes d'aquella casa. Bé, totes no, menys una, menys la més petita i la més llesta, que es va amagar rere el rellotge. El llop es va cansar d'esperar i de buscar, i com que no la trobava, se'n va decidir a marxar. Va tornar la mare a cantar la cançó: Obriu, cabretes, que vinc de pasturar amb les mamalietes plenes per donar-vos de dona. I va veure tot potes en l'aire i que va dir: Ai, què els haurà passat a les més cabretes? I de seguida, la cabreta petita va sortir tot del seu amagatall, tot corrent i desesperada, cridant a la seva mare: Mare, jo estic aquí. I en sentir la cabreta més petita, la mare va dir: Què ha passat? Que més petita va dir: Que el llop ens ha enganyat i s'ha menjat a totes les meves germanetes. Bueno, no t'amoïnis, li va dir a la seva mare. Agafa la cistella i el cosidor, que el llop sempre es posa allà a la vora del riu sota l'ombra d'un pi a fer la migdiada. Anant cap al riu, la cabreta petita va agafar pedres i més pedres i en arribar amb la seva mare li va donar les pedres. Després la mare va tallar la panxa del llop, va treure les ovelles i va posar-hi les pedres. Després la mare va tornar a cosir la panxa del llop. I vet aquí on vols. No, quan es va despertar. Quan es va despertar, va dir: Saps que tinc? Sembla com si hagués menjat pedres. Se va abocar a la vora del riu i va caure a dins. Es va fumar. I vet aquí on vols. Vet aquí on vols. Aquest conte S'ha acabat. Hola, amics meus, un altre cop. Què, us ha agradat el conte? Sí, molt! Doncs mira, espereu a demà que encara n'hi haurà un de més divertit. Gràcies! Gràcies!